Hola, bona nit. En els 2 mesos que queden per acabar l'any, el comerç es juga bona part dels seus resultats en aquest 2010 de la crisi. Si traiem el període de rebaixes del mes de gener i del mes de juliol, tot i que estan molt centrats en la roba i en el tèxtil, novembre i desembre constitueixen la temporada comercial en majúscules. Per això avui, al Tal Com Raja, volem parlar d'aquest sector i ho farem amb diferents agents del nostre territori. Per fer-ho tenim el president de la plataforma Pimec Comerç Vallès, el Carles Gironès, avui amb nosaltres. Bona nit, Carles. Bona nit i gràcies. Tenim també el secretari de l'agrupació de botiguers i comerciants professionals de les franqueses, el senyor Carles Font. Bona nit. Bona nit. I el regidor de promoció econòmica de Bigues i Riells, el Mateo González. Bona nit. Doncs, com deia jo a l'entradeta, estem ja en l'últim trimestre de l'any, que evidentment és el més ocupat per la temporada comercial. M'agradaria posicionar una mica, per exemple, amb el Carles Font, la importància d'aquests mesos pel que fa al comerç. És a dir, tenim potser de forma exagerada aquesta idea que jo deia al començament de que ara s'hi juga bona part de la temporada comercial. És així? Per una part molt important dels comerços realment és així, hi ha que es juguen des del 40 al 60% de la facturació anual durant aquest període de l'any. Sobretot està centrat en establiments que van al voltant del que és el regal, tot plegat, perquè aquests dies sempre hi ha molta més compres en aquest sentit. I després sempre a la gent els agrada tindre la llar més ben preparada per aquestes dates, es tenen convidats, tot el tema de roba, tot plegat, vull dir, per la majoria de sectors jo crec que és una època molt important. En temps de crisi es pot recuperar una mica el terreny perdut en aquests mesos de l'any, Carles? Sí, jo crec que sí. Vull dir, jo crec que tots els comerciants estan esperant precisament que arribi aquesta campanya de Nadal. Vull dir, hem d'apostar tots molt forts per ajudar-los a que tinguin una bona campanya, també a través dels municipis, vull dir, amb tot el que sigui temes d'il·luminació, temes d'adornar el que és el municipi i el barri, ho necessiten, però hem de pensar que serà una campanya dura, serà una campanya que no serà la mateixa, lògicament, que l'any passat, i per tant es veuran afectats. Els municipis, suposo que el seu paper aquí serà posar el seu granet de sorra en el que puguin, no, Mateo? Sí, efectivament. Nosaltres també apostem perquè el comerç també del poble participi i participi una mica també en la disposició que també el consumidor té arrel d'aquestes festes. Això estimula molt i fa una mica el no pensar en els problemes que tot l'any té i sí que una mica tirem una mica la casa per la finestra. Però els ajuntaments, a través de ja les fires que es convoquen també, això ajuda també a estimular una mica que la gent surti al carrer a comprar i que no només es concentrin fora del mateix poble. Jo crec que ens trobarem també amb el tema aquest que parlaves, Mateu, dels municipis, que ens trobarem amb una gran frenada en aquests moments, perquè hi ha molts municipis que ja estan parlant amb les associacions i dient que aquest any podran comptar, lògicament, amb el més mínim possible. I que és lògic, vull dir, és una crítica constructiva, perquè, clar, vull dir, no hi ha pressupostos, no hi ha liquiditat, vull dir, per tant, els ajuntaments d'on no n'hi ha no en poden treure. Llavors, jo crec que hem de ser molt conscients de dir, escolta, com ho farem? I siguem realistes, perquè el que no podem dir és sí que ho farem, sí que els ajudarem, i quan arribi l'hora de la veritat els diem, nois, els pressupostos està tancat. És més val a dir, escolta, anem a veure què fem i com ho fem i com ho planifiquem perquè entre tots siguem capaços de treure quasi bé els mateixos recursos que l'any passat, però que aquesta campanya sigui una campanya que, com a mínim, els ajudi a aguantar el que els queda d'aquest any. I aquesta retallada es pot notar més en temes d'il·luminació, també de dinamització en el carrer, seguretat, no sé. Sí, ara és un moment clau, no? Vull dir, és la recta final abans del tret de sortida d'aquesta campanya tan important que hi ha. I és el moment, potser, per estar cada vegada treballant més estretament tant els comerços com els diferents ens dels ajuntaments, perquè és com dèiem, és un moment clau de ventes i realment també, a part de la inversió en llums, en neteja, en fires, activitats i coses que es fan als municipis, jo crec que també és important tot el que seria el tema
de mentalitzar la gent una mica, no? Perquè a vegades es fan molts desplaçaments, es perd molt de temps i a vegades la gent tampoc no és conscient que durant aquestes dates es fan desplaçaments molt llargs a l'hora d'anar a comprar, puestos que creuen que són més grans i trobaran més oferta, quan realment tenen molta oferta en el seu propi nucli urbà i perden molt menys de temps en desplaçaments i a l'hora de ser atesos. Què els demanen, per exemple, quan es reuneixen amb l'Ajuntament del seu municipi, amb les franqueses, per preparar aquesta campanya de Nadal? Nosaltres, en el nostre cas, vull dir, el que demanem més és això, tindre una coordinació, tant el que és les activitats que fa l'Ajuntament amb les que podem fer nosaltres i que tindre això, una fluïdesa de diàleg amb els ajuntaments, no? Perquè, vull dir, moltes vegades es pensa que són qüestions de diners, a vegades sí que són qüestions de diners i inversió, però moltes vegades són altre tipus d'ajudes que es poden fer en el comerç, que no són pròpiament el que són econòmiques de donar-los diners purs i durs, no? Si són inversions, això, mentalitzar la gent, amb tindre els carrers nets, amb això, l'il·luminació costa uns diners, però a vegades simplement amb aquestes petites millores i aquest altre tipus de mentalització de la gent és més que important. I des de l'altra banda, des de la part administrativa, què els hi demanen i què els hi s'ofereixen a les associacions? A les associacions el que demanem sempre és una mica que siguin ells els motors també d'aquestes propostes. Nosaltres hem de ser agents també col·laboradors, col·laterals, però tampoc hem d'incidir en el protagonisme que ha de tindre cadascú en el seu moment. Jo sempre parlo amb ells fixant una mica els rols de cadascú en la societat, no? I, evidentment, jo mai demano que ells transmeto que jo no faré mai de comerciant, però evidentment ells no han de fer de polític, no? Llavors, cadascú en el seu lloc, jo crec que tenim força treball per tirar-ho endavant. Jo no crec que tot hagi d'estar centrat en els diners, si hi ha o no n'hi ha. Mai hi ha diners, mai. En èpoques bones tampoc hi ha diners. L'Ajuntament sempre té això, o l'administració sempre té això a la boca. El que jo crec que hem d'unir són voluntats, i per això no calen diners. Voluntats per ser-hi, per participar en el dia a dia. Jo estic d'acord amb el que diu. Jo crec que hi afegiria una cosa que crec que en aquests moments la societat possiblement és el que més aclama i crec que ho estem començant a viure tots i més que s'agruixarà quan comenci la campanya política i és una crida que sempre faig en les xerrades i conferències que fem és a dir, escolta, senyors polítics, d'una vegada, com a mínim en els municipis, fem una mica de ser una mica sensats i no creem aquesta crispació que ens estan transmetint des del nostre govern central, des de la Generalitat, que només veiem que pica baralles, per no dir-ho d'una altra manera, i enfrontaments, que això l'únic que fan és un mal a la societat i frenar el consum. Jo crec que si des dels municipis, amb aquesta campanya que ens ve ara, estabilitzem la part electoral i que cada partit polític expliqui el seu programa, no que critiqui a l'altre i que no posi fre a propostes de partits que potser poden ser positives, si ens assentem tots a parlar i a negociar i sabem transmetre això a la societat, jo crec que els municipis tenim una gran tasca aquí. I el consum del municipi, com molt bé deia ell, si són capaços de traure'l i que es quedi amb un 70 o un 80% a casa nostra, tot això que guanyarem. I és molt important que la societat tingui confiança. Si no, no consumeix, a part de la crisi. Abans d'entrar en com promoure aquest comerç de proximitat, el comerç local, m'agradaria parlar d'una altra de les novetats que hi ha hagut aquest any per tothom, però que també a l'hora d'anar a comprar aquest Nadal s'hauran de veure, que és aquesta pujada de l'IVA que va haver-hi el mes de juliol. Parlava de frenada del consum abans per un altre tema. No sé com estan vivint aquesta pujada. Suposo que els comerciants, en la seva majoria, ho han hagut de repercutir en els clients i si creuen que això serà negatiu per aquesta campanya. Sí, en els moments que estem, vull dir, esclar, s'ha tingut que repercutir. Vull dir, en unes èpoques de ventes, d'un altre tipus de ventes, un tant per cent de gent potser més gran hauria acabat assumint-ho ells, no? Però avui dia, de la manera que estan els costos i la davallada de ventes en alguns establiments ha portat al fet aquest, no? Vull dir, és una mida que ha estat des dels comerços, no ha estat gaire gens vista, i perquè tot augment impositiu vol dir una baixada de ventes, a vegades és millor incentivar el consum i l'augmentar un impost
a vegades fa que es recaudi menys, que a vegades mantenir-lo o rebaixar-lo fa que es consumeixi més i acaba recaudarant el mateix, que en aquest cas ha sigut augmental i a l'hora de frenar les ventes no vol dir que recaudi més, sinó que a vegades encara... De moment, per les dades que tenen, s'ha frenat el consum o s'està... S'ha frenat. A veure, jo crec que el consum ve frenat per tota una sèrie de sinergies que portem, no només per l'IVA. Vull dir, portem moltes coses que l'únic que fan és frenar el consum. Vull dir, contra més paro hi ha, contra més atur, lògicament menys consum en general hi ha. Vull dir, per tant, hi ha moltes coses que afecten. Lògicament, com tu deies, aquesta pujada de 2 punts de l'IVA ha afectat el consum. I en gran part hi ha molta gent que l'IVA no l'ha pogut repercutir. Hi ha comerciants que sí, però, per exemple, restaurants que tenen un menú del dia a 9,95, aquesta gent no han pogut repercutir l'IVA, amb la qual cosa vol dir que el seu marge els hi ha baixat. Per tant, prou feina tenien amb aguantar i amb mantenir-se, que en aquests moments resulta que el que estan fent és incrementar les seves pèrdues que tenen mensuals. Per tant, hi ha els dos escenaris. Vull dir, el que l'ha pogut repercutir dintre de tot bé, li ha baixat el consum, i el que no l'ha pogut repercutir li ha baixat el consum també, i a sobre s'ha tingut que menjar aquests 2 punts d'IVA. Vull dir, jo crec que, per tant, ho estem fent molt malament, i l'únic que estem fent és anar posant més freno i més entrebancs a la societat perquè consumeixi. Està clar també que a l'època dels incentius, com per exemple la compra de vehicles o altres tipus d'incentius, també ha arribat a la seva fi, no? No, clar. Va haver-hi el primer semestre en què la gent ja veient-se vindre una mica el tema, van pujar les vendes, semblava que això era els brots verds que avançaven, però clar, això era enganyar una mica, una vegada més, a la gent, no? En el sentit de que, això sí que ja ho podem constatar, que el setembre i l'octubre estan sent nefasts de cara a les ventes d'automòbils, vivendes que havien començat a vendre una mica, ja s'ha quedat aturat. El consum diari, home, s'ha notat. Jo, com home de casa també, ho notes. I aquí no crec que es freni una mica el consum perquè són les necessitats bàsiques, no? Però sí que hi ha un sector que ha tocat Carles, que era, em sembla que tu també, és el sector turisme i restauració. Aquest sí que segurament ho notarà i molt. Hi ha dades que ho estan demostrant. Ho estan notant, vull dir, possiblement no per volum, vull dir que el rati de volum del 90 o 95% d'ocupació es manté, però el rati de facturació ha baixat. Per què? Perquè la gent gasta molt menys. Gasta molt menys. Per tant, vull dir, clar, productes que factures menys vol dir que a sobre tens menys marge. Per tant, el benefici que té aquell negoci encara és molt pitjor, no? Això frenarà, evidentment, també la contractació de personal, no? Per aquesta campanya, que és una de les tradicions en aquest últim trimestre, i després es veurà reflexat. La política d'incentius, vull dir, ens hem d'acostumar a treballar amb el que tenim. Vull dir, els incentius, vull dir, són molt puntuals, i en aquest moment la societat no necessita solucions puntuals. Necessita solucions de futur, i que tinguin una trajectòria i una continuïtat, perquè, arreglar un tema d'un any, això no funciona. Perquè ara ens trobem que durant un temps va funcionar, es venien cotxes i ara en aquests moments no es venen cotxes. Per què? Perquè totes les ventes les vam dosificar amb un punt i ara no en tenim. I clar, la gent no hi ha ajudes, doncs no compra cotxes. És el que està passant també amb l'habitatge i amb aquesta finalització de la deducció per compra d'habitatge. Perquè això és una aberració. De cotxes és que va vindre les dues qüestions a la vegada, que era el tallar l'incentiu i pujar la IVA. Encara t'ho posava una mica més difícil. No es veu una planificació així. Estem fent unes polítiques, i jo crec que van una miqueta amb el que jo també havia dit abans, que demano sempre als municipis que com a mínim aquí sí que ens posem d'acord, perquè en un municipi, a nivell de polítics, com és el Mateu, amb els partits que pugui tenir dintre del seu municipi, però és un tema molt més col·loquial, és diferent. Hi ha les picabaralles també, però és diferent. És diferent, però és una mica el que jo reclamava, que cadascú ha de complir el seu rol en la societat, i llavors per això jo sempre intervinc en el sentit de nosaltres hem d'estar a darrere. Qualsevol intenció de dinamització i de més, si està l'Ajuntament al capdavant, s'acaba polititzant. I això és el pitjor que pots fer quan vols fer una campanya per a un sector determinat.